Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-4914-59 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Al voltant de les 9 del matí d'avui dilluns, operaris de la brigada municipal de Martorell trobaven el cos sense vida d'una noia. Que a les 9.09, fruit d'unes tasques de manteniment, de neteja del pont que estava fent, en aquest cas, el servei municipal, doncs l'han localitzat i ens han alertat directament als serveis d'emergència. Mentre es trobaven fent tasques de neteja del vial inundable al seu pas pel centre de la localitat. Coincideix amb les seves característiques físiques amb la persona que estàvem buscant. Encara que a primera hora del matí faltava fer la identificació i confirmar que fos la noia, de 20 anys que va ser arrastrada per l'aigua ahir diumenge quan intentava creuar per una zona coneguda com el torrent de Can Francisquet, en el moment que es dirigia al càmping Can Ferraguet, a Sant Llorenç d'Hortons, tot apunta que és la noia que s'estava buscant. La víctima que hem trobat és una víctima que, si es confirma, doncs haurà fet llastimosament un recorregut de 11 quilòmetres i mig des del lloc on es va produir la volcada del vehicle. I és molt probable que això sigui coincident en aquest cas amb la víctima pel fet de que aquests cossos, en aquest cas, en aquest tipus d'escenaris, són dinàmics, es mouen, van pujant, van sortint de sota de la superfície, de sota del fons del riu, tornen a pujar cap a dalt i van variant de manera permanent. Un gran desplegament s'ha realitzat a la zona, tant per part de Mossos d'Esquadra, equips dels serveis mèdics d'emergència i bombers de la Generalitat. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisión.